Què? No, és còmode. El que passa és que no sé on la posarien, perquè ja en tenen de butaques. Descartem butaca, doncs. Però d'aquí hem de sortir amb un regal, que se'ns tira el temps a sobre. Que sí. Ui, estic fins al capdamunt de donar voltes amunt i avall amb una persona que no té criteri de res. Tu els coneixes, oi? Sí, tampoc no gaire. Però és cert que va venir una vegada a la Piliquí i li vaig encertar bastant al gust, sí. Que professional. Aviam, tenim unes lamperetes així de tauleta, negres, amb una base de fusta, que estan bastant bé. I també ens han arribat unes figuretes de filferro, picassianes, així com abstractes, que podrien ser interessants, també. Fa bona pinta. Us ho vaig a buscar, doncs. Sí, gràcies. M'has animat al matí. Aviam si encara ho aconseguirem i tot. La pròxima vegada me'n portaré una planta a comprar, que segurament parlarà una mica més que tu. Segurament. Jo he d'anar tirant cap a la ràdio. Però no et pots esperar ni 5 minuts, que acabem de triar el regal. És que ho trobo absurd. No crec ni que hi vagi al casament. Que no vindràs al casament? Però ho dius seriosament? Em fa molta ràbia que facis com si entre tu i jo no passés res. Però si no vols venir al casament, vol dir que la crisi és gran, oi? Què? Digues. En parlarem a casa. Doncs jo preferiria que si m'has de dir alguna cosa, en parlem ara i aquí. Això de ja en parlarem a casa em sona amenaça. Prefereixo saber com més aviat millor de quin mal he de morir. Doncs jo crec que val més que ens calmem una mica abans de parlar o ens direm coses que després ens sabran greu. He trobat això. No sé què us semblaria. Molt bé, m'ho quedo. Cobra'm, sisplau. No vol venir al casament? Ho he insinuat, però vaja. Vaja, ja veig que la cosa ha anat a més. Si no hagués sigut perquè estàvem en una botiga, em deixa avui mateix. Què dius? No sé, l'he vist molt convençuda i molt al límit, també. I la veritat és que encara no sé què coi estic fent malament. Has intentat fer el que et vaig dir? Sí, he estat més per ella i hem parlat del tema de la psicòloga. No ha anat bé? No, pitjor. Per què? Sí, ella diu que estic fora de la relació, que no l'escolto. I és veritat? Que no t'he dit que no. Sí, he intentat de fer més coses amb ella i parlar-hi, però ha sigut un desastre. Ella fa allò de no dir res durant hores o dies i no hi ha manera de parlar-hi de res. I a mi això m'esgota, fill. Normal. És que no em pot dir què li passa i solucionar-ho. Potser és que no li entres com li hauries d'entrar. Ai, Andreu, parla'm clar. Li has de parlar sense retrets. Li has de dir que pot comptar amb tu, que l'estimes. Home, però si a aquestes alçades no sap que l'estimo, malament anem. A mi em sembla que li he demostrat de moltes maneres. Li has de tornar a dir mil cops, si cal. És que tu has de treballar una mica més si no la vols perdre. Sí, la Paz també m'ho va dir, que ja era massa tard. Jo no estic dient que sigui massa tard. I jo el que dic... Sí, ja t'he entès. Que m'he d'espavilar si no la vull perdre. No ho sé, mare, de vegades s'ha de buscar maneres diferents per dir-li a algú que l'estimes. Fer el que has fet sempre potser ja no serveix. Ai, no sé, fill. De vegades no m'ajudes gaire. Estic més perduda ara que fa 10 minuts. De moment només recopilo informació, però crec que a la llarga em podria escriure un llibre. Ah, sí? Del romanticisme? Sí. Però no s'ha escrit molt ja sobre això? Sí, bé, de tots els períodes històrics s'han escrit molt. L'important és el punt de vista. A mi el que m'interessa explicar del romanticisme és com les seves tendències, el culte, el jo subjectiu, el menyspreu per les normes, van provocar la majoria de les revolucions de la primera meitat del segle XIX, però a vegades les van fer fracassar. És a dir, el que m'interessa explicar és com un moviment porta inscrit en el seu propi ADN les causes que el condueixen al desastre. Enteneu què vull dir? Sí, és molt interessant. Oi, Paz? Molt, molt.
I tot plegat perquè els romàntics necessitaven trencar radicalment amb les maneres de fer de la il·lustració. Sí, jo sempre ho dic. Quan les antigues formes ja no funcionen, s'ha de fer un canvi radical. Joana, què fas? Què passa? T'he fet un petó? És normal fer un petó a la parella, no? En tu no, i en públic encara menys. I per què te m'enganxes com un pagar? Ai, noia, et volia demostrar el meu afecte. Em sembla que és bastant evident. Doncs no cal. Disculpeu, us he fotut un rotllo. He quedat amb el Manel d'aquí mitja hora. I si no espavilo, faré tard. No, home, queda't, que tinc ganes de parlar amb tu. Ens veiem al casament, dona. Ja tindrem molta estona per parlar. Està tot pagat, eh? Adéu. Que us vagi bé. Adéu. Adéu. Deus estar contenta. Em sap greu pel Vicenç, però no m'agrada que em facin fer el número davant de tothom. I doncs podria ser una mica més agraïda. Només intentava demostrar-te d'una altra manera que t'estimo. A veure si així t'entra. Perquè últimament no hi ha manera. Doncs no cal que t'esforcis tant per mi. Ara ja no cal. No m'ho diguis, això. És que n'estic farta, Joana. L'única cosa que he esperat aquests dies és que tinguéssim una conversa de tu a tu, tranquil·lament. L'única cosa. Que em diguessis que m'estimes i que em fas costat incondicionalment. Però no ens trobem. No sé què t'han fet a Etiòpia, però ja no ets la Joana de qui em vaig enamorar. Paz, podem parlar? Passaré a buscar les meves coses mentre siguis al casament. Fins llavors, si alguna cosa meva et fa nosa, la llences. Com estàs? Home, Però estàs bé? sí, són nervis de ganes, només. A dintre deu haver lavabos, oi? Sempre estàs igual, Manel. Trobo que fa un dia collonut per casar-se. I tu com estàs? Impacient també? Que si et mors de ganes de veure com se't casa el fill. Esclar. Hem arribat massa d'hora. Sí? M'hagués pogut maquillar amb calma. Que no, que estàs preciosa. Així estàs perfecta, Pili. Sí. Gràcies. Però si m'heu de fer una foto, avisem abans. Jo ja te n'he fet unes quantes. Què? Què, Manel? Bé, una mica a l'expectativa. Ja veuràs que bonic que serà. I la Paz, no ve? És que al final s'ha trobat malament. Ah. Quin greu que s'ho perdi. Què hi farem? Que ja hi som tots, al final. Què, entrem? Sí? Fill, tenim un problema. Què ha passat? Ens hem confós i en lloc d'arròs resulta que hem portat un paquet de quinoa. Quinoa? De debò, quinoa? O sigui... És broma, va, tia. Per favor, home, no m'he la quinoa ara. Exacte, jo ara... Vinga, Va, anem. va. Que guapa, mireu que guapa està la Maria. Sí, també. Pels nous projectes. Pels nous projectes. Vinga. Ui! Merda. No, passa res, dona, passa res. Ah, que és un cambrer. Perdona. Puc preguntar-te què et passa? Pregunta el que sembli. Una altra cosa és que jo et contesti. Perdona, pots venir que hem tomat una copa? Sí, és una... Vale, gràcies. Joana, ens coneixem. Veig que no estàs bé. Sí, diu que era bé. I fa estona que tens el cap a un altre lloc. I deixa'm que et digui que no me'n passo que la Paz estigui malalta. No ho hem deixat. Ara mateix deu estar fent les maletes per marxar de casa. Ens separem, és definitiu. Doncs em sap molt de greu. Però és una decisió mútua. A la llarga serà el millor. Però vaja, és normal que estigui una mica en xoc, no? Sí, esclar. Descol·locada, més aviat. Però estic bé.
Cada dia fan més bona parella, oi? Sí, se'l veu feliç. Ja li tocava. Sí, un bull. Sí, està seca. Contesta. Ara no. Sí, és veritat. Agafa'l, Molt, o te'n penediràs. Calla, és cosa meva. Molt. Vicenç, no t'hi fiquis. Para. Hola, Paz. Sí, sóc el Vicenç. Però... No li passa res a la Joana. La tinc aquí al davant. Sí, l'he agafat jo perquè ella no volia contestar perquè Va, sí, salut. està molt tocada per el que ha passat entre vosaltres. I sé que sembla estrany que jo t'estigui dient aquestes coses i haig de disculpar-me per ficar-me pel mig, però Dona'm. podria ser que... Espera. Paz. Sóc jo. Ens podem veure, sisplau? Ara, si pot ser. Bon, d'aquí una estona. Gràcies. Fins ara. Adéu. Ai, tu veuràs un volto aquesta nit, ja veuràs aquesta nit. Hola. Perdona, no podré quedar-me gaire estona. D'aquí 10 minuts he de passar a buscar-me un amic per ajudar-me a guardar les coses en el seu cotxe. Què vols? Venia cap aquí pensant a veure què podia dir o fer perquè no te'n vagis. Però la veritat és que estic perduda. Jo tinc molt clar que t'estimo, encara que no t'ho sembli. Em sap molt de greu que pensis que últimament no has pogut comptar gaire amb mi. A vegades ens adonem de les coses quan ja ha passat el moment. Quan em vas explicar què et passava a la feina, no et vaig saber dir el que realment pensava. Què pensaves? Que no has de tenir por que la Tània et prengui el lloc a la ràdio. Potser és més jove i tan eficient com vulguis, però no tindrà mai el teu esperit. Tu tens una manera molt especial de fer les coses. Molt. A mi m'has omplert com ningú ho ha fet. I m'has fet treure una força que jo em pensava que ja tenia esgotada. Seria de bojos deixar escapar una persona tan valuosa com tu. És una llàstima no haver-te sabut dir tot això, perquè t'asseguro que cada dia al despertar-me al teu costat és l'únic sentiment que tinc. Tot això que has dit ara, tot això, era l'únic que necessitava sentir. M'havia arribat a creure que no m'estimaves i que continuàvem juntes per inèrcia, per fer-nos companyia. I prou. Anem a casa?